de Pere IV, el poema primer de les decapitacions, publicat l'any 1934, tot i que aquest text està copiat de l'edició de 1975 dins Obra poètica. El poema comença amb una cita de García Lorca. Sobre el pecho almidonado la cabeza, García Lorca. Estels inútils, inútil campana, temps mutilat, negra nit, coratjosa, cendrosa, oliosa, porosa. Ja Anton Faluig de la vela invisible, fonàmbul d'horitzons onejants, bogues, vagues, divagues, ran l'avís encoixinat de flames i gebre. Infern de fred dins ulls closos. Tu, amb el cap a la mà, caminaves vers el cim, com un àngel monstruós, aureolat amb pols de tenebra, entre els dies soferts i les nits memorables, per l'amor, la mollesa i el somni. Tu, amb el cap a la mà, t'escondies rere els crims d'altres mans sense terra, generoses de mau, amb carícies horrendes d'ungles còncaves, roents, farcides de negró, tan antiga com el llot de grumolls de l'Adén. Tu, amb el cap a la mà, no sabies aquell urc aplomat de Benito. Endreçar-se complet, la pitrera gonflada sota el cap ben posat, la corona, robins i maragdes, de bronze vital, la corona d'un imperi de bambes camises. Tu, amb el cap a la mà, ets un ombra maligne o l'engany de la nit basardosa, la deixalla d'un dany secular, el terrible memento d'un gest sobirà que sabria abolir la pròpia vergonya. Estels inútils, inútil campana, llunyà Faluig de la vela invisible. Ning, ning. De Pere IV, de la secció Versos anecdòtics i cançons de carrer, dins l'edició de 1975 d'Obra poètica. Quan tindré 50 anys no vull ser com el pare, cansat i sense fe, René Corriellada. Treballa embrutidor, futbol cada diumenge, el tuti al cul d'un bar, tabac de 20 pessetes. La televisió, que ofega la paraula, i banys en un mar brut quan venen les vacances. La mare, un escarràs, la plaça i la neteja. I els meus germans petits, escola de mals mestres. Quina buidor! Potser només viuen de veres els qui moren matant al carrer o a la guerra. Apòstols! Apòstols i cabdells! Perdó. Apòstols i cabdells, llanceu el crit d'alarma. Savis, tècnics, obrers, forceu les vostres màquines. Genis de totes arts, embelliu-nos la tasca. Homes, dones, infants de tota llengua i raça. Els míssers, els vençuts, ramada innumerable. Responeu, engrossiu el clam que us agermana. Encara hi som a temps, encara, encara, encara. Destruirem un món estúpid i sense ànima. Cavem els fonaments d'una vida més alta.